Hola, en este vídeo anem a parlar del camp gravitatori en la superfície de la Terra, o el que és el mateix, l'acceleració de la gravetat. El camp gravitatori es pot definir com la força de la gravetat per unitat de massa, és a dir, força dividit entre la massa. Si tenim en compte que un cos es reposa en la superfície de la Terra, l'única força que actua sobre ell és la força de la gravetat, podem dir que la força de la gravetat és igual a la massa per l'acceleració. I aleshores l'acceleració és igual a la força de la gravetat partit per la massa, la qual cosa ens indica que l'acceleració és igual al camp gravitatori. A més, si en la fórmula del camp gravitatori que coneguem substituïm les dades per a la massa de la Terra i el radi de la Terra, veurem que el valor que obtenim és igual a 9,8 newtons per quilogram, o el que és el mateix, 9,8 metres per segon al quadrat. A més, com hem vist, la força de la gravetat és igual al camp gravitatori per la massa. Però aquesta fórmula nosaltres la gastàvem abans per a calcular la força pes. És per això que quan considerem planetes o satèl·lits amb diferent massa i radi, diguem que la gravetat en aquests planetes és diferent. Com a curiositat, he trobat aquesta web que ens permet calcular la força pes d'una massa en els diferents planetes del sistema solar. Per exemple, un adult estàndard que pesa 70 quilograms pesarà 680 newtons en la Terra, 130 newtons en la Lluna, 620 newtons en Venus i 1.918 newtons en el Sol. És per això que diguem que la massa aparent dels cossos és diferent en els diferents planetes. Són comuns els problemes PAU en què ens demana calcular el pes d'un cos en un planeta diferent, com per exemple este problema de juliol de 2017, que diu: determineu raonadament la relació gravetat en Mart dividit entre gravetat en la Terra, on la gravetat en Mart és la intensitat del camp gravitatori en la superfície de Mart i la gravetat en la Terra, la de la Terra, sabent que la massa de Mart és 0,11 vegades la de la Terra i que el seu radi és 0,53 vegades el radi terrestre. Finalment ens pregunta què pesarà en Mart un cos que en la Terra pesa 2,6 newtons. Aleshores, l'enunciat ens pregunta la relació entre la gravetat en Mart i la gravetat en la Terra. Per a resoldre-ho, escriurem la fórmula del camp gravitatori en cada cas. En el cas de Mart tindrem menys la constant de gravitació multiplicada per la massa de Mart i dividit per el radi de Mart al quadrat, dividit per la constant de gravitació per la massa de la Terra, dividit entre el radi de la Terra al quadrat. Si substituïm la relació entre les dades per a Mart i per a la Terra, tenim que la massa de Mart és 0,11 vegades la massa de la Terra i que el radi de Mart és 0,53 el radi de la Terra. I tot això, una vegada més, dividit per la gravetat en la Terra. Serà massa de la Terra dividit entre el radi de la Terra al quadrat. Aleshores, en aquesta relació tenim que la constant de gravitació universal se'n va, la massa de la Terra se'n va i el radi de la Terra se'n va. I per tant, la relació entre la gravetat en Mart i la gravetat en la Terra serà igual a 0,11 dividit entre 0,53 al quadrat, que és igual a 0,39.
Seguidament ens demana que calculem el pes d'un cos que en la Terra pesa 2,6 newtons. El pes en Mart serà igual a la massa per la gravetat en Mart. Sabem que la gravetat en Mart serà igual a 0,39 per la gravetat en la Terra. Vale? Sabem que la massa per la gravetat és el pes en la Terra. 0,39 massa per gravetat en la Terra és igual a 0,39 pes en la Terra. Si sabem per l'enunciat que el pes en la Terra són 2,6 newtons, podem calcular que el pes en Mart serà igual a 1,02 newtons. I ja està el problema resolt. Espero que us resulti útil. Adeu!